Així promocionen cada partit del Reus amb cartells inspirats en grans discos de la música i la fórmula fins ara ha funcionat prou bé. L'equip és un nouvingut a la segona divisió i ara mateix ocupa plaça d'ascens a primera. A Reus no volen despertar del somni. Bueno, la verdad que nadie se esperaba esto. I esto què és? Doncs apareix als mitjans com a segon de la classificació en l'estrena del Reus a segona A. El Reus ha començat fortíssim, ja s'ha enfilat fins al segon lloc, en llocs d'ascens directe. No, la veritat és que la classificació no la mirem gaire. No hablamos ni mucho menos ni de entrar en playoff, ni de subir, ni nada. Ara mateix a Reus el futbol és l'esport rei, paraula de capità i de reusenc. Home, per algú que és de Reus no és la hòstia, no? Reus sempre havia sigut la ciutat de l'hoquei, no? Fa 2 o 3 anys doncs, anaves pel centre de Reus i ningú coneixia cap jugador. I per algú que és i viu a Tarragona, com és el cas d'un dels màxims golejadors de la categoria, Bueno, se hace difícil allí en Tarragona. Están un poco frustrados porque bueno, ellos están últimos, el Reus va segundo, hay mucha rivalidad. 2011 el club de futbol Reus Deportiu puja a segona B. 2015 es queda a les portes d'ascens a segona A i aquest any ho aconsegueix i no només això, sinó que s'ha convertit en l'equip revelació de la categoria. L'objectiu del club, consolidar-se i, per què no, continuar aquesta progressió meteòrica. Amb ganes, amb sacrifici i amb vosaltres, a primera. A veure, que tampoc és tan anat de l'olla això de pujar a primera. Eibar, us sona? Entre 2013 i 2015 van aconseguir que el seu equip de futbol pugés de segona B a primera. Marcador a marcador, partit a partit. El temps dirà on acaben els reusencs al final de la temporada. Ara és l'hora de la prudència, però, per què no, també per al bon humor i l'optimisme. I d'aquí 3 anys, la Champions.